Cansat de produir fins a 5 tipus de residus per a només un cafè? I de pagar el triple per una tassa? Passa de les càpsules d'un sol ús. Obre les portes del teu cor a les alternatives sostenibles. Hola, som en Toffel Williams. I jo, na Catalina Johnson. Sabies que el 2018 es van consumir 42 milions de càpsules a les Illes Balears? Una xifra que equival a 500 tones de residus. A més, per la seva mida, aquestes càpsules no es poden llançar al contenidor groc. Perquè es puguin reciclar, s'han de dipositar a punts de recollida autoritzats. Uah, que complicat! Ha arribat el moment de tornar a la cafetera de tota la vida. O la de filtre. O la d'infusió. Uau, la Toffel, hi ha moltes opcions al nostre abast. I no només són més sostenibles, també són més econòmiques. Millor impossible! Amb la nova llei de residus, passa del plàstic! Descobreix les alternatives sostenibles al web que apareix en pantalla. I jo particularment m'estim més la cafetera italiana. M'agrada moltíssim els matins fer-me cafetera d'això. Fantàstic. Escolta, és aquí bastant bé, això.